carols de les cames i també un cèrcol, com poden veure, guarnit amb flors. I Inés Vall és el que porta el segat. Quant pesa l'indi? Aquests són les còpies, són 90 quilos. És el que tenim ara. No, digues. Perfecte, doncs amb l'Antoni, el geganter, que l'any passat va viure aquesta malaurada situació, però com ens deia, és un fet anecdòtic i que no acostuma a passar mai. Suposem que... És que no prediquem amb l'exemple. No parem. No, a veure, vam parlar al programa El Món de Reus, la Natàlia Corbonès ens en va parlar, que es va emocionar molt, que deia que hi havia un audiovisual impressionant i que era digne de veure, i era tan digne de veure que nosaltres no hi hem anat. Millor que no et fumin un copet de cercolet, eh? Home, no, i a més no passa res. Sempre que sigui un cop de l'element de la festa major, això és d'agrair.